Hola a tots i a totes, com esteu? Mireu, us vinc a fer aquest vídeo perquè aquest vídeo és un solucionari dels deures de català del grup de la Carme i l'Andrea que estàveu treballant els verbs predicatius i la verb passiva, sí? Per tant, si us sembla, ens mirem els exercicis i els anem escrivint amb les solucions perquè així els pugueu corregir. Vinga, doncs comencem. Al principi d'aquest dossier hi havia una petita explicació perquè recordéssiu què eren els verbs predicatius, que dins dels predicatius parlàvem de transitius o intransitius i també la veu passiva i també la veu activa, sí? Per tant, comencem amb el primer exercici. El primer exercici ens diu: explica amb les teves paraules a la llibreta què és un verb transitiu i què és un verb intransitiu. Aquí poden haver diverses opcions perquè amb les vostres paraules ho podeu escriure de diferents maneres. El que és molt important és que tinguem clar que com a verb transitiu entenem que és aquell verb que transitiu direm que necessita un complement per tenir sentit. És a dir, que li cal alguna cosa més perquè ell sol no té sentit a la frase. Sí? És a dir, necessitem que tingui alguna paraula més, algun complement més perquè aquest verb tingui sentit. I quan parlem de verb intransitiu, direm que és aquell tipus de verbs que no necessita cap complement ni res més per tenir sentit per ell sol. Sí? Com per exemple, el gos seu, ja entenem que el gos està seguint i per tant el verb seu no necessita cap altre complement. Sí? Repeteixo que aquest exercici pot tenir diferents respostes, però que és molt important que tingueu clar que amb el verb transitiu necessita aquest complement i l'intransitiu no el necessita. Llavors ho podeu explicar amb les vostres paraules com us vagi millor. Vinga, el segon exercici ens diu: determina quines de les oracions següents tenen sentit complet i classifiquen els verbs segons si són transitius o intransitius. Entenem per sentit complet, doncs, depenent també de si són verbs transitius o intransitius. A partir d'aquí sabrem si el seu sentit ja s'entén, com a sentit complet entenem doncs, que ja entenem el sentit de la frase tenint en compte aquell verb que ja, o bé té un sentit incomplet amb el verb perquè necessitem altres complements que ens ajudin a entendre el significat. Per tant, a la primera frase, a l'estiu tota cuca viu, direm que té un sentit complet i que, per tant, és intransitiu, perquè on diu viu no necessitem un altre complement que ens digui com està vivint. A sota, la Regina plorava. Torna a tenir un sentit complet i, per tant, és un verb intransitiu. Al costat, en Norbert neda. Torna a tenir un sentit complet perquè neda no necessita cap altre complement i, per tant, és un verb intransitiu. El director va proposar. En aquest cas, no té sentit complet perquè no sabem què va proposar, per tant, és un verb transitiu. El té amb accent. Vinga, continuem. En Marc condueix. Té un sentit complet, per tant és intransitiu, perquè sabem que està conduint, no necessitem saber més informació. I per últim, el meu pare va veure, no té sentit complet, perquè no sabem què va veure, per tant direm que és un verb transitiu. Sí? Vinga, això segur que ja ho heu enganxat. L'exercici 3 ens diu: digues si aquestes oracions són transitives o intransitives. La primera ens diu: en Pere llegeix una novel·la. Ho posarem així, la frase d'en Pere llegeix una novel·la. Què li passa en aquest exercici? Aquest exercici direm que en Pere llegeix una novel·la és transitiu. Per què? Perquè el verb llegir necessita un complement. Necessitem saber què està llegint en Pere. Vale, continuem amb la segona frase. La segona frase diu: he comprat enciam i pastanagues.
En aquest cas direm que és un verb transitiu perquè necessitem saber què hem comprat, necessitem més informació. El següent diu, el nen plorava. El nen plorava, no necessitem saber el motiu per què plorava ni res més, per tant direm que és un verb intransitiu. La Mireia s'ha acomiadat. Com que s'ha acomiadat, ja entenem què ha fet, per tant no necessitem més informació i direm que és intransitiu. La mare porta els regals. Ho escriurem així. Com que ens està dient ja què porta, ens està complementant amb els regals, entenem doncs que és un verb transitiu perquè necessita aquest complement. Ara sortim. Sortim, no necessitem més informació, sabem que ja estan sortint, per tant és un verb intransitiu. Si continuem més avall, els meus amics corren. Els meus amics. Ja sabem, no?, que estan corrent, no necessita més informació aquest verb, per tant és intransitiu. I per últim, l'exèrcit invasor va ocupar les noves terres. L'exèrcit invasor. En aquest cas, ens està donant més informació del verb de va ocupar, que va ocupar són les noves terres, per tant, és transitiu. Sí? Per tant, fins aquí l'exercici 3, on havíem de classificar aquestes oracions tenint en compte el verb, si era transitiu o intransitiu, recordant, doncs, si necessita un complement o no. Si continuem a l'exercici de sota, ens diu ara seguim amb els exercicis de la veu activa i passiva. Llegeix amb atenció la següent informació. En aquest cas ens explica, doncs, les diferències entre la veu activa i la veu passiva i ens presenta l'exercici 4, el primer exercici on es treballa aquests continguts. Diu, transforma la veu d'aquestes oracions d'activa a passiva i a l'inrevés. Per tant, hem de saber si és activa o passiva i transformar-la. En el primer cas, el mestre corregeix els exercicis. En aquest cas és una veu activa perquè al principi ja hi ha el subjecte que és el mestre i ens diu quina acció està fent. Per tant, per passar-la passiva direm que els exercicis són corregits pel mestre. El que fem és deixar el subjecte al final de tot. Si us hi fixeu aquí, deixem el subjecte al final de tot i el complement del principi passa a ser el subjecte. Si continuem amb el de sota, el sospitós és observat per la policia. En aquest cas diríem que l'oració és passiva perquè és la policia qui està fent l'acció, per tant és la policia el subjecte principal i a l'estar posat al final de la frase entenem doncs que està actuant de manera passiva. Per passar aquesta frase activa direm que la policia observa el sospitós. D'aquesta manera passa a ser la policia el subjecte i el sospitós passa a ser el complement final de la frase. En el següent, l'entrenador va ser entrevistat pels periodistes. Ens passa exactament el mateix. Té una veu passiva i l'hem de passar a activa, ja que qui està fent aquesta acció del verb, qui està entrevistant, són els periodistes a l'entrenador. Per tant, la frase en activa quedaria els periodistes van entrevistar a l'entrenador. I per últim, tot l'equip ha enllestit la feina. En aquest cas és activa, per què? Perquè és tot l'equip, el subjecte, són qui han enllestit la feina i per fer-ho en una veu passiva necessitem que aquest final de la frase, aquesta feina, passi a ser el subjecte de l'oració. Per tant, direm que la feina ha estat enllestida per tot l'equip i així ja l'haurem transformat a passiva. Vinga, doncs continuem amb l'exercici 5 que ens diu marca l'opció correcta en cada cas. La veu passiva és quan l'opció correcta és la A, el subjecte rep l'acció verbal i passa a ser el complement. Per tant, direm que és l'apartat A. Sí? La veu passiva quan aquest subjecte deixa de ser el subjecte i d'estar al principi de la frase i passa a ser el complement. I el complement, en aquest cas, passa a ser el subjecte. Ho girem.
I la segona pregunta d'aquest exercici 5 diu: quina és la veu passiva d'aquesta oració? En Miquel pinta el quadre. Per tant, aquí el que hauríem de fer és passar aquest subjecte d'en Miquel al final de la frase perquè fos la veu passiva i el quadre que ens està fent de complement fos el subjecte de la frase. Per tant, d'aquesta manera, sabent que el quadre ha d'anar al principi, ja només ens queda l'opció C, que diu: el quadre és pintat pel Miquel. Vinga, continuem amb l'exercici 6. Ens diu: marca les oracions passives. En aquest cas, tenim aquí dues oracions passives. Les dues oracions, penseu que han de tenir la part del subjecte, que és el complement, i el subjecte ha d'estar del final de tot d'aquesta oració. Sí? En aquest cas, les opcions correctes són B, els llibres són llegits pels alumnes, perquè si fos activa diríem que els alumnes llegeixen els llibres. I l'altra opció correcta és la D, que diu: el conseller fou rebut pel president. En canvi, si fos activa diríem que el president va ser rebut pel conseller. Sí? D'aquesta manera, doncs, ens queda aquest exercici amb aquestes dues oracions que són les que hi ha passives. I només ens queda l'últim exercici, que és l'exercici 7, que en aquest cas l'exercici 7 el que ens diu és relacionar les dues columnes per completar les oracions. Vinga, en la primera pregunta ens diu: els verbs predicatius poden ser de dos tipus. Molt bé, els verbs predicatius poden ser de dos tipus. Ho relacionem, doncs, amb l'opció que diu transitius i intransitius, perquè ja hem descobert al llarg de tot aquest temari que els verbs podien ser d'aquests dos tipus. Si continuem amb aquest repàs, diu: els verbs transitius, i l'opció correcta és que necessiten un complement per tenir sentit, perquè ja hem vist que aquests verbs necessiten d'alguna cosa més perquè si no, no tenen sentit. Si continuem, ens diu: els verbs intransitius, en aquest cas, podem dir amb seguretat que tenen significat ple i no necessiten cap complement, perquè ja hem vist que es valen per ells mateixos. Si continuem, diu: els verbs copulatius o atributius indiquen. I el que indiquen aquests són qualitats o estats del subjecte, és a dir, ens diuen com està el subjecte. Recordeu que aquests verbs són el verb ser, estar o semblar. Si continuem, ens diu: els verbs predicatius indiquen. Què ens indiquen els verbs predicatius? Ens indiquen accions o processos, coses que van passant. Si continuem, ens diu la veu activa. Què fa la veu activa? Doncs amb el que el relacionaríem seria amb quan el subjecte realitza l'acció del verb. Quan el subjecte realitza l'acció del verb. Per què? Perquè en aquest cas la veu activa és quan tenim el subjecte al principi de la frase i ens explica què està fent, quina acció està realitzant. I per últim, la veu és passiva, aquí que ens hem deixat l'és, però bueno, ja ho enteneu, de què estem parlant. I la veu és passiva quan el subjecte rep l'acció verbal i passa a ser complement. Sí? Per tant, aquestes són les respostes. Segur que ho heu fet superbé, que ho heu trobat superfàcil i que ja ho teniu superclar. Tot i així, quan tornem a l'escola ho tornarem a repassar. Sí? Doncs vinga, fins aquí totes les correccions de català. Adéu, que vagi molt bé.